La presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, s'ha reunit avui amb el president d'Unió Mallorquina, Miquel Àngel Flaquer. El contingut de la trobada no ha transcendit. Ha estat després d'un ple de la institució en què s'ha escenificat avui la ruptura durant una moció crítica amb la televisió de Mallorca. Aquesta moció, vots a favor de la moció. Vots en contra. De nou a favor, 14 en contra. Moltes gràcies. Passam. Era el moment en què Unió Mallorquina escenificava la seva ruptura amb l'equip de govern del Consell de Mallorca. Els nacionalistes han sumat els seus 3 vots amb els vots del Partit Popular per tirar endavant una moció crítica amb la gestió de la direcció de Televisió de Mallorca. El partit que lidera, Miquel Àngel Flaquer, ha fet servir la llibertat de vot que té després del trencament del pacte en el Consell. Així ha deixat en minoria els que fins ara eren els seus socis, PSOE i Bloc. La tensió s'ha fet palesa durant tot el ple, encara que ha durat poc més d'una hora. Al tornar a la situació del pacte, vostè haurà de governar en minoria. I si ha de governar en minoria, pues la senyora Mascaró haurà d'aprendre que aquí n'hi ha 16. I que el talent que avui s'ha demostrat, que m'ha agradat, però me dono compte que aquest talent se demostra quan vostès tenen saigo en el coll. És que saigo en el coll no li tinc. Jo form part d'un equip de govern, perquè així se varen acordar entre tots, per dur a terme una sèrie de polítiques. I vostè sap més que ningú, perquè fa anys que me coneix, que el meu talent és el mateix. El ple s'ha interromput just després que tirés endavant la moció dels populars sobre Televisió de Mallorca. Ha estat quan el PP ha retirat les preguntes i la interpel·lació del dia, aquesta darrera petició de la presidenta Armengol. Prèviament, Jaume Font ha demanat a Francina Armengol que resolgui l'escletxa oberta en la governabilitat del Consell. I un cop més, Armengol ha tornat a dir que això està en mans d'Unió Mallorquina. Això està descafeinat. Això vostè va d'arreglar. Està descafeinat, s'ha d'arreglar. El que sí que demanem és, per favor, que amb un plaç d'una setmana, 8 dies, tal, hi hagi, si pot ser, que no hagi descafeinat, que hagi cafè, perquè necessitem els mallorquins i mallorquines seguir lluitant per aquesta crisi. Unió Mallorquina és fet de poder recomposar aquest pacte de govern o exercir un govern en minoria. Unió Mallorquina, que avui s'ha assegut a les cadires de l'oposició, no ha intervengut durant tota la sessió plenària.